A les 10 i 7 minuts al matí, Mireia Oriol. Tu has sido una hija de puta conmigo. Yo voy a ser un hijo de puta contigo. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Mira cómo me tienes. Ismael. A veure, ha sigut casualitat que quan he dit el nom de la Mireia Oriol s'hagi sentit aquest senyor dir ha sido una hija de puta conmigo. Això és ficció? Sí. Malgrat no ho és tant, perquè retrocedim 24 anys fins al 2000 quan Nevenka Fernández, regidora d'Hisenda de l'Ajuntament de Ponferrada, va viure un assetjament personal i professional per part de l'alcalde d'aquesta població. Què va passar? La Nevenka, potser recordareu aquest cas, decideix denunciar. Mm-hmm. I què passa? Doncs que ningú se la creu. Bàsicament va passar això. I aquesta història està retratada a la pel·lícula Soy Nevenka, la nova cinta de la Itziar Bollaín, que s'estrena divendres, aquest divendres. Sí. Una pel·li inspirada en aquest fet real que jo no sé com hi has anat a parar tu, perquè tu ets jove, no sé si aquest cas et sonava d'alguna manera, Mireia. No, hosti, tu eres peque. Jo tenia 4 anys quan va passar això. 4, no, eh? Sí, no tenia ni idea de res d'això. El que passa que de seguida, quan em va arribar el càsting, sí que vaig... Bueno, hi ha un llibre molt que explica molt el cas, que és el primer periodista que s'hi va apropar en aquell moment, perquè la resposta pública en aquell moment va ser terrible, que és la de el Millàs, i després hi ha també el documental de l'Anna Pastora a Netflix, que també és un... Bueno, crec que l'has vist tu, no? Aquest és el que he vist. De fet, sí. Jo vaig descobrir el cas pel docu de Netflix, i veient-lo, perquè són 3 o 4 capítolets, li anava preguntant a ma mare per WhatsApp. Recordo aquest moment de la teva vida, sí. Em anava dient com ella ho va viure, que jo no em va arribar tant, però que em va dir sí, me'n recordo perfectament del seu nom i de la seva cara. Sí. És el que em va dir quan jo mirava el docu a Netflix, que ara, recordeu, i ens passa a ser ficció en aquesta pel·li nova. I tu, Mireia, te'n recordes perfectament de la cara de la Nevenka, també, perquè te l'has estudiat força per interpretar-la. Explica'ns com abans ens mig deixaves caure una pista, i és que aquest documental que ha vist la Mariona, te l'has vist diverses vegades, no? Suposo que volies no sé si imitar o empatitzar tant com podies amb el personatge. Sí, la Itziar en cap moment ha volgut que imitéssim el personatge, perquè realment és algo que també la pròpia Nevenka ens ha dit, no? que al final aquesta història és la història de moltes dones i que volia transcendir la pròpia història, no? Uh-huh. Sí que és veritat que jo he llegit el llibre de Villas molts cops, he vist el documental també molts cops, però he anat més enllà també, he llegit molts testimonis de moltes dones que han patit assetjament sexual, també assetjament laboral, perquè ella va rebre la condemna, o sigui, el van acusar ell d'assetjament sexual, però en aquell moment encara no estava contemplada l'assetjament laboral, no? Llavors, com he investigat molt sobre això. També és veritat que és algo que com a dona crec que la por a ser violada, a ser assetjada, és algo que tristament està molt a dins nostre. Jo m'he sorprès del pànic que tinc a això, i va haver un moment que va ser de prou d'estudiar, o sigui, simplement connectar amb això, no? De fet, ara estàvem veient el tràiler aquí darrere teu, i a mi el que veient la pel·li m'ha sorprès més és doncs això, la incredulitat amb la qual respon tothom, o gairebé tothom, no? Dins el consistori, dones que estan dins el consistori que coneixen perfectament aquesta persona, ningú se l'arribava a creure del tot, no? I aquesta és una cosa traslladable també a altres assetjaments, no només el de la Nevenka. Mm-hmm. O sigui, jo no sé si és creure, perquè al final creure, jo crec que tots ho veien, saps? El problema és que ningú, o sigui, tots miraven, però ningú volia veure realment posicionar-se, no? I al final, l'Ismael Álvarez és una persona que avui en dia segueix viva i segueix a Ponferrada amb tota la impunitat del món, vull dir, va rebre la condemna, però allà segueix. Ella va haver de marxar del país. Crec que al final el que passava en aquella època és que aquest home tenia molt poder, que la gent li tenia molt respecte i molta por, i molts dels que treballaven allà també tenien gent treballant dins de l'Ajuntament, i això, doncs, ajudava a que no estiguessin al costat d'ella, no? També ella era una noia jove, guapa, sí. Molt preparada, cada cop i volta ocupa un càrrec superimportant dins d'un ajuntament on hi ha gent que té molt més experiència que ella, no? Llavors ja la comencen a acusar de trepa, de buscona, no? De provocadora, i sí, o sigui... Una dona que es definia ella mateixa com a molt forta, però hi ha un moment de la pel·li que li diuen és igual que siguis molt forta, el que t'està passant a tu li pot passar a qualsevol. És una de les línies més a subratllar de la pel·li, no? Sí, o sigui, realment és bueno, la idea aquesta de que al final l'agressor sembla que hagi de ser el fort i la víctima la dèbil, i al final no té res a veure amb això. O sigui, l'agressor al final són persones narcisistes amb patrons psicològics molt de psicòpata, no? De molt poca empatia,
I al final és igual com siguis tu, que si se t'ha triat a tu, ja pots intentar-ho, que és difícil fugir d'allà, no? Sí. No sé, Mireia, si tu t'ha passat que ara parlaves de que el cas de la Nevenka és un cas que parla en concret d'aquesta dona, però que fa d'altaveu de totes les altres dones que han patit o hem patit assetjament. No sé si tu t'hi has trobat que fent aquest personatge o representant aquesta situació te n'has adonat de que tu has patit assetjament, perquè tenim com molt estigmatitzat, no?, que una persona que és una agressora o un assetjador és algú que t'espera amb caputxa a la cantonada, no sé què, però també és que t'acaricin l'esquena mentre estàs treballant i no vols, que et diguin comentaris que tu no vols rebre, etc. T'ha fet com connectar amb el cas real? Sí, o sigui, és això que comentava, no?, que al final me n'he adonat de com d'inherent és amb mi això, no?, com a dona, com a persona, doncs, aquesta por, aquesta cultura que al final, no?, pues sí, doncs, clar que he tingut situacions com desagradables, clar que he estat en moments en què he sigut complaent i no he pogut exercir realment com, no?, l'ambigüitat de si volia estar allà o no volia estar allà, no? Sí, i també és veritat que al final el cas de la Nevenka és un cas molt extrem, no? I al final jo crec que ha tocat més les pors del que em pugui arribar a passar que el que realment m'hagi pogut passar. Ah, Mireia, voldria fer-te una pregunta estrictament cinematogràfica, perquè sovint aquí quan parlem de pel·lis basades en fets reals o llibres basats en fets reals, parlem molt dels fets reals, però també val la pena dir que el valor de la pel·li és que és una pel·li, que és el que heu fet, i que va a cines i volem que la gent hi vagi i que gaudeixi, malgrat sigui una història dramàtica. I aquesta pregunta és que a mi em sembla que la Isidre Bollaín, la directora, ha volgut evitar acostar-se qualsevol reobertura de qualsevol debat o de qualsevol judici. És a dir, de qualsevol debat de va haver-hi abús, no n'hi va haver, o és una trepa, no ho és, això ho ha tancat. No és una pel·li per donar veus a tota mena d'opinions, sinó que és una pel·li sobre uns fets. I amb això em fonamento amb el fet que la pel·li no hi ha... El judici té molt poc pes. O sigui, el pes de la pel·li és una pel·li personal, que és la del nom de la pel·lícula. Creus que la Isier intencionadament ha volgut això, evitar que hi hagi cap, qualsevol mena d'això de reobrir un debat, i menys ara que hi ha Twitter i tota la pesca? Sí, jo crec que no ha volgut evitar el debat, perquè jo crec que els fets són clars. Al final la història està basada en la condemna, en el que va sortir legalment, no? Vull dir, no hi ha cap tipus de... Només s'ha construït amb els fets que van estar provats al judici. Crec que a la Isier el que l'ha interessat ha sigut parlar i centrar-se en l'assetjament, perquè al final crec que la paraula assetjament, i és una cosa que l'he escoltat molt repetir a ell aquests dies, l'assetjament és una paraula que tots més o menys coneixem, no? Vull dir, és un lèxic bastant comú entre les nostres generacions i tal, però no sabem exactament com funciona una dinàmica d'assetjament, no? No l'hem vist moltes vegades i sovint les persones que estem presents i que som espectadores d'aquest tipus de violència tampoc ens acabem de posicionar del tot quan la veiem, perquè realment no sabem detectar com funciona, no? Perquè a vegades no és algú tan bèstia com que t'empotrin contra una paret i et fotin una hòstia, no? A vegades és simplement un mal comentari, no? És com la gotita, no?, que es va sumant en el got, no? I molts cops... Bueno, no sabem com funciona aquesta dinàmica, no la tenim tan entesa. Bé, perdona, el cas és que Nevenka, la Nevenka real, va aconseguir generar jurisprudència, va ser la primera persona que per primera vegada es va condemnar per aquest delicte a l'Estat. Jo no sé com ha vist ella la pel·lícula, perquè heu parlat amb ella, teniu contacte directe. Sí. Tu, com a Nevenka, la ficció, has tingut contacte WhatsApps amb la Nevenka real? Sí, o sigui, jo la vaig conèixer abans de rodar i ella, bueno, ella ha estat molt present tant en el guió com durant el procés del rodatge, va venir uns dies al rodatge, com a veure la pel·li ens va estar escrivint. Sí, bueno, i aquest dissabte que va haver-hi l'estrena al Festival de Donosti, va venir ella també i va rebre una ovació impressionant. Bueno, va ser un moment històric preciós. No us penseu que s'amaga, la Nevenka, perquè jo vaig veure el 324, sí. Va venir a Sant Sebastià, sí, davant, sí, de tothom, sí. Va parlar amb tothom, era una persona més a la presentació. Sí, eh? Sí, sí, bueno, de fet, quan es va acabar la pel·lícula i es van obrir els focus, no?, com la Isier va anar com a buscar la seva en el seu seient i la va acostar amb nosaltres, i realment va ser molt bonic, no?, perquè per fi, com aquesta dona ocupa el lloc que ha d'ocupar socialment, no?, i va rebre aquest amor d'una societat que la va rebutjar brutalment. 24 anys han passat. 24 sí, sí. anys. I per acabar, ara que ens cites a l'Arabenca real i fa uns minuts ens has dit que ella no volia que se l'imités, igualment la teva interpretació ha sigut com una cosa molt marcada, molt pensada, només veure com et mous, com parles. Si no la imites a ella, estàs potser més inspirada en una dona bloquejada, que no pas un personatge concret?
O sigui, jo vaig intentar construir bàsicament dos nevenques, no? O sigui, la nevenca pre-assetjament i la nevenca post-assetjament, no? La nevenca pre-assetjament seria com aquesta dona com molt més forta, molt més segura, no? Que no demana perdó per ocupar el lloc que ocupa, per ser guapa, per sentir-se bé, no? És estimada per les seves amigues, per la seva família. I després és la nevenca post-assetjament, que és aquesta persona completament destruïda, matxacada per aquest agressor, no? Per, bueno, que al final aquesta identitat amb la que es mostrava el món molt més complaent, molt més de la nena bona, no? Tot això com que ho acaba perdent i bueno, però sí que sempre he sentit que hi havia un sentit de dignitat molt fort en ella. Doncs, oients, teniu el llibre de Juan José Millás, teniu la sèrie, la minissèrie Netflix, i ara teniu una pel·lícula, de moment ara no, divendres. Sí. Divendres als cinemes, a veure què fa Mireia Oriol. Mireia, torna aviat, perquè ens han faltat moltes coses. Sí, no? Ara ens anem a una altra entrevista. Torna aviat i volem més alegria a l'estudi, que hem parlat d'una cosa molt profunda. Sí, és vale? Profund. Vine a parlar de la Taylor Swift un dia. Ja vindré. Ja va, una abraçada. Adéu. Ara la Taylor.